aquí al Montseny, al Parc Natural, anem a pujar al Tagamanent i ho anem a fer des d'aquí, des de Collformic. Hem aparcat uns metres a distància on comença la ruta, perquè aquí al Parc Natural del Montseny tenim aquí a prop el Matagalls i ja sabem que és un dels llocs privilegiats de visitants dels muntanyistes. Així que, anem a començar la ruta i a veure com es dona, que anirem pel Pla de la Calma i sembla que és una ruta espectacular, o sigui que anem a veure si és veritat. Vinga, va, comencem! Estem al mig camí d'arribada fins al turó de Tagamanent, estem caminant pel Pla de la Calma, és espectacular, els boscos haurien de ser grans i amb arbres alts, però són petitets perquè el ramat és el que fa que els arbres no creixin, no? Ja que és la seva manera de sobreviure, menjar herbes. I res, ens queda la meitat del camí i res, una ruta genial, la veritat és que és molt maco. El Pla de la Calma és impressionant, es veu tota l'extensió de la muntanya i res, tot molt verd i tot espectacular. I res, com podeu veure aquí al costat meu, tenim el Turó de l'Home i el Puig de les Agudes. Ja tenim un altre cim a la butxaca, val? Aquest és el Matagalls, de 1.697,1 metres d'alçada. Segon cim del dia. Ara estem a les Agudes. Un altre cim aconseguit. Hem arribat al Turó de l'Home, 1.700 metres d'alçada. Aquest és més petit que el Pedraforca, però anem per bon camí. Estem aquí a una planúria que hem arribat pel camí de la Calma i res, ens hem trobat darrere meu hi ha un ramat, com podeu veure l'ovelleta està d'esquena perquè està mirant els seus familiars, està buscant a veure si coneix algú i té una miqueta de nostàlgia i per això està mirant cap allà. Sí, espectacular, la veritat és que el que jo volia, trobar animals, vaques, ovelles, cabres, el que fos, i per fi hem trobat un petit ramat. Per fi, ja tenim aquest cim, el Turó del Tagamanent, de 1.056 metres d'alçada. És la segona vegada que venim, la primera vegada vam tenir que marxar perquè va començar a ploure en el pàrquing on deixàvem el cotxe i va ser impossible fer-ho. Així és que avui hem tornat i res, genial, hem vingut des de Collformic, tot el Pla de la Calma i res, tot genial, vull dir, la veritat és que una molt bona excursió per cremar calories perquè és llargueta i genial, uns camins, uns llacs, uns paisatges impressionants, hem gaudit molt de l'excursió. Res, ara mengem una miqueta al bocata i descansem una miqueta i començarem la baixada, que ens queden 3 hores de camí fins a arribar al cotxe. Apa, fins després! Estem de tornada fins a arribar al cotxe. El camí és interminable, espectacular, això sí. Ens ha sortit el sol, fa una calda que no us ho podeu ni imaginar, ens estem fregint de calor, però tot molt bé, tot molt bé. Les vistes impressionants, el bosc és espectacular i res, tot molt genial. I res, vull dir, anem a fer una paradeta perquè estem supercansats, hem tornat a veure les ovelletes i res, segueixen menjant, no paren
I res, hem fet milions de fotos i, bueno, moltes tonteries i res, i a descansar i a tornar a veure si arribem d'una vegada. Apa, fins després. Ja tenim un altre cim, el turó del Tagamanent. Hem anat des de Collformic fins al Tagamanent pel Pla de la Calma. Espectacular, una ruta genial, superxula, un paisatge impressionant, totalment recomanable. Això sí, heu de caminar moltes hores, perquè són molts quilòmetres, 22 concretament. Bueno, 22-23, però bueno, espectacular, val la pena fer-la i no us la podeu perdre, és al·lucinant. Per ser una cosa, suposo que heu notat el meu canvi, no? A veure, soc la mateixa, encara que el color de cabell sigui diferent. És que he fet canvi d'imatge. Tenia ganes de canviar i, bueno, un canvi radical. Bueno, ja em direu què us sembla. Apa, bye bye, fins al proper cim!